Els gegants d'Espinalbet i els capgrossos de la Pobla de Lillet van ser els encarregats d'obrir la cercavila que dissabte a migdia va recórrer el centre històric d'aquest municipi de muntanya. La rua obria els actes de la festa Pride de l'orgull LGTBIQ+, que aquest cap de setmana s'ha celebrat per primera vegada a la Pobla de Lillet. La cercavila, en la qual van participar desenes de persones, entre les quals moltes famílies, va acabar al Parc Xesco Boix, on Mar Romero, impulsora de la Pride, va ser l'encarregada de llegir el manifest. Romero va reivindicar la diversitat i va recordar la persecució a la qual estan sotmesos els membres dels col·lectius LGTBIQ+, arreu del món. Avui dia encara hi ha famílies que rebutgen els seus fills per ser ells mateixos, per no ser com la societat vol que siguem, per estar fora dels cànons de famílies perfectes basades en pare, mare i fills. Cosa que això, mica en mica, està canviant, però encara queda molta feina a fer. Perquè nosaltres, el col·lectiu LGTBIQ+, i en especial el transgènere, en més de 70 països estem condemnats. Les agressions homofòbiques planen les notícies i els diaris cada dia. Les xifres en els suïcidis en l'adolescència s'estan disparant pel fet de no ser iguals que la resta, de no ser com la societat establerta per al patriarcat vol que siguem. En aquest sentit, Romero també va recordar que aquest odi ve de lluny i moltes generacions han hagut de viure amagades. Per això va reivindicar festes com la Pride, per acabar amb la clandestinitat imposada per l'heteropatriarcat. Això no només afecta la gent jove, sinó també a la gent gran. Per haver crescut en un segle diferent i per la repressió del règim anterior, han après a sobreviure i no a viure. Per això es celebra l'orgull, perquè és una festa plena de colors, música i diversitat, perquè l'amor no només s'entén d'una manera, que cadascú esculli com viure, a qui estimar no condemna. Qui té por a la vida dels altres té por a si mateix. Dissabte al matí també es va celebrar un torneig d'escacs per la diversitat i una petita fira temàtica LGTBIQ+, amb punlila, roba, maquillatge, literatura i altres productes per celebrar la Pride. A primera hora de la tarda, el vermut al Parc Xesco Boix va ser un bon moment per retrobar-se i recarregar forces. Més tard, la suspensió de l'espectacle de circ no va enfosquir la celebració. Prova d'això va ser el bon ambient que hi havia a la botifarrada popular per sopar al Parc Xesco Boix i la festa que a partir de les 11 de la nit es va organitzar a la discoteca La Flor. Diumenge al matí, l'excursió organitzada al voltant de la Pobla també va ser força participada i es va poder desplegar la bandera gegant de l'Arc de Sant Martí amb la col·laboració del Centre Excursionista Lillet. Des de l'organització han valorat molt positivament els actes del cap de setmana, especialment la col·laboració i participació de la gent de la Pobla a tots els espectacles i en la decoració de la vila. Prova d'això és la cua de gent que es va fer davant l'Ajuntament per aconseguir una bandera irisada. L'organització va facilitar 50 metres d'aquesta tela per tallar-la i fer-ne banderes. En pocs minuts ja s'havia esgotat i durant tot el cap de setmana molts balcons lluïen aquest símbol del col·lectiu LGTBIQ+. Després d'aquesta primera edició, els organitzadors confien que es pugui fer una segona festa Pride, després de la bona acollida d'aquesta primera experiència.